escaf creuem, obrim, obrim, creuem, piquem, temps. Bàsica a la dreta, punta, volta, dos, tres, piquem, obrim, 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 tanquem, tanquem, tanquem. El jazz box amb un quart i piquem, jazz box amb un quart i piquem. I punta, escaf, creuem, obrim, obrim, creuem, piquem, temps. Bàsica a la dreta, punta, volta, dos, tres, obrim, dos, tres, temps, tanquem, dos, tres, temps, jazz box amb un quart, jazz box amb un quart i piquem. I 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. I puntes que creuem, obrim, obrim, creuem, piquem. Bàsica a la dreta, punta, volta, 2, 3 i piquem. Obrim, 2, 3, tanquem, tanquem, tanquem. Ja es boxam un quart i piquem. Ja es boxam un quart. I puntes cap creuem, obrim, obrim, creuem, piquem. Bàsica a la dreta, punta, volta, dos, tres, piquem. Obrim, dos, tres, tanquem, dos, tres. Ja es boxam un quart, piquem, ja es boxam un quart, piquem. I puntes cap creuem, obrim, obrim, creuem, piquem. Bàsica a la dreta, punta, volta, dos, tres, piquem. Obrim, dos, tres, tanquem, dos, tres. Ja es boxam un quart. Ja es boxam un quart i piquem. I puntes cap creuem, obrim, obrim, creuem, piquem. Bàsica a la dreta, punta, volta. I obrim, dos, tres, tanquem, dos, tres. Ja es boxam un quart. Ja es boxam un quart i piquem. Tac. És. Obrim, punta dreta, tanquem. Taló dret, tanquem. Un, dos, tres, quatre. I taló esquerre, tanquem. Cinc, sis. Això és el tac, vale? És. Obrim punta, taló, taló, tanquem. I puntes cap creuem, obrim, obrim, creuem, piquem. Bàsica a la dreta, punta, volta, dos, tres, piquem, obrim, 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 tanquem, tanquem, tanquem. Ja es boxa amb un quart, ja es boxa i el tac. Obrim, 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 tanquem. I puntes cap creuem, obrim, obrim, creuem, piquem. Bàsica a la dreta, punta, volta. I obrim, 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 tanquem, tanquem, tanquem. Ja es boxa amb un quart, ja es boxa i el tac. Obrim, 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 tanquem. I puntes cap creuem, obrim, obrim, creuem, piquem. Bàsica a la dreta, punta, volta, dos, tres, piquem. Obrim, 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 tanquem, tanquem, tanquem. Ja es boxa amb un quart, ja es boxa, comencem. Puntes cap creuem, obrim, obrim, creuem, piquem. Bàsica a la dreta, punta, volta. I obrim, dos, tres, tanquem, tanquem. Ja es boxa. I ara fem el tac, obrim, obrim. Obrim, tanquem i començaríem. I puntes cap creuem, obrim, obrim, creuem, piquem. Bàsica a la dreta, punta, volta, dos, tres, piquem. Obrim, dos, tres, tanquem, dos, tres. I aquí farem. Jazz box, dos, tres, piquem i piquem. Girl, yeah, shop.
intro, eh? Ara!